Són vostès qui ens han de fer l'entrevista? No, som entrevistats també. I qui ens entrevista? De debò, aquests jocs són... Però bé, qui juga? Amb el que paga aquesta gent, si m'ho demanen, els ballo sobre la taula l'himne de Suècia. I ara podeu estar mentint tots dos. I ella també. No, si ella ha mentit, tu també mentiràs. Si ella ha mentit era el seu problema, per què he de mentir jo si menteix ella? Perquè t'afegeixes a la seva mentida per enganyar-me a mi. Aquests conflictes, segons com evolucionin, tenen una translació directa al rendiment laboral. Que bé que parles. Es nota que has estudiat a la privada. No, potser no es dic mentida, però si ell s'ha donat que ell menteix, creurà que tu també has mentit i s'afegirà a la teva mentida encara que no sigui mentida. Xaval, t'estàs embolicant. El que diu aquí no us interessa, ni a vosaltres ni a ells. Que no sé com collons se n'han enterat, hòstia. Potser han parlat amb tu, t'han explicat el procediment i t'han demanat que et preparessis una coartada. Que estem en un despatx de la Diagonal, no en una novel·la de l'Agatha Christie. Hòstia! Són les de les armies, foto la cara! No,